En primer lloc, la Montse García, secretària general de la CGT de Tarragona. Hola. Bueno, estem aquí perquè, bueno, tenim bastants motius i... Què? Llegim una miqueta també el que pensem nosaltres com a la nostra organització de la CGT. En els darrers anys, les treballadores i treballadors de Catalunya hem patit una important degradació de les nostres condicions de vida. Hem experimentat una caiguda general dels nostres salaris. Hem vist com les reformes laborals dels anys 2010 i 2012 han provocat un increment de la nostra indefensió vers els empresaris, que s'ha traduït en major precarietat i un empitjorament general de les nostres condicions de treball. En paral·lel, hem assistit a un increment de la repressió, amb vaguistes i militants socials jutjats, la imposició de multes en el marc de la llei de la Mordassa. Els darrers dies i setmanes, a més, hem observat com aquesta repressió s'ha estès a molts altres àmbits de la nostra societat, en la que sembla ser un procés general de suspensió de drets civils per part de l'Estat espanyol. Estem aquí on un dels motius que plantegem en aquesta convocatòria és aturar la suspensió general de drets civils experimentada en aquests darrers dies, amb registres, tancaments de pàgines web, violació de la correspondència, prohibició d'actes col·lectius i molts més. Uns drets que les darreres reformes del Codi Penal i la Llei de Mordassa ja havien deixat molt malmesos. Aquesta retallada de drets erosiona la capacitat de defensar de la classe treballadora en tots els nostres àmbits, i especialment en el laboral. Una altra seria rebutjar la presència de cossos policials i militars en molts llocs de treball, com hem estat patint en aquests dies, en impremtes, escoles, empreses de missatgeria. I també volem derogar les reformes laborals dels anys 2010 i 2012. Aquesta vaga general s'insereix també en la crida general efectuada per la nostra organització i d'altres moviments i col·lectius socials, a tota la població per la defensa de les llibertats públiques. En aquest sentit, pretén estimular i imparar una àmplia mobilització social. En els fets ocorreguts el passat diumenge, dia 1 d'octubre, podem dir que centenars de ferits, milers de cops de porra, ulls perduts, bales de goma, escoles destruïdes. Els nostres carrers avui s'han omplert de terror i de sang. Sang que és la nostra, de la nostra poble. Les porres, les de sempre, les de les forces de seguretat de l'Estat. Ja feia setmanes que veien com la repressió s'intensificava i afectava directament a milers i milers de treballadors i treballadores. Aquest diumenge, però, hem vist com ha superat el pitjor dels escenaris previstos. Fent això, cal donar la resposta contundent que es mereix, l'eina més temuda de la classe treballadora, la nostra vaga general. Una vaga que aquest dimarts hem plantat cara davant la repressió i promourà una gran mobilització on tots donarem resposta. A continuació, José Estrada, membre de Covas. A ver, yo esta misma tarde he leído un artículo que me ha parecido muy interesante y voy a limitarme a leerlo, porque entre otras cosas, de cuanto se está en estos últimos días hablando, yo creo que es repetirnos una vez más en muchas de las cosas que ya se han dicho. Por lo tanto, os leo un artículo muy corto. Dice así, es de Carlos Fabretti de la INE, de un periódico alternativo digital. Gracias, cretinos, por mostrar una vez más y de manera especialmente clara vuestra verdadera talla moral y política. Dice, en el Museo de la Revolución en La Habana hay un mural en el que bajo el rótulo
Rincón de los Cretinos, aparecen las caricaturas de Batista, de Reagan, Bush y algún otro destacado enemigo de Cuba, de la revolución. Valga la redundancia, pues, que no hay otra en los carteles que los acompañan. Se les da irónicamente las gracias porque con su brutalidad y su torpeza les mostraron con especial claridad a los cubanos y a los demás pueblos del mundo el verdadero rostro del capitalismo, contribuyendo con ello a consolidar el proceso revolucionario. En este otro rincón de cretinos, que es la esquina suroccidental de Europa, también hemos de agradecerles a unos cuantos de ellos que hayan puesto su cretinez al servicio de la toma de conciencia y transformación social. Démosle, pues, las gracias al gobierno de Rajoy y a sus títeres jurídicos por manipular la ley para intentar en vano silenciar al pueblo soberano de Cataluña. Gracias, cretinos, por mostrar una vez más y de manera especialmente clara vuestra verdadera talla moral y política, vuestro total desprecio hacia ese mismo Estado de Derecho que decir defender. Gracias por recordarnos que sois los herederos de Fraga, de Aznar, de Franco, Milán Strait y de los Reyes Católicos y la Inquisición. Gracias, Rivera y Arrimada, por advertirnos de que no solo los viejos casposos y las damas del Opus Dei mantienen vivo el legado del franquismo. Gracias. Gracias, Sánchez y Zeta, por confirmar que sois alevines de González, Guerra, Barrio Nuevo, Corcuera, es decir, de la traición y el terrorismo de Estado. Gracias, ABC, gracias, ABC, El Mundo, El País, La Razón, TVV y otras del estilo, por una publicidad gratuita en ambos sentidos del término, que ha dado a conocer las reivindicaciones del pueblo catalán en una medida mucho mayor que la que habrían podido imaginar en nuestras previsiones más optimistas. Gracias por unas mentiras, tergiversaciones e injurias que, viniendo de quienes vienen, nos reafirman y nos fortalecen. Gracias, firmantes de los manifiestos de los intelectuales, entre comillas, de izquierdas, entre comillas, por habernos suministrado una lista ostentosa y actualizada de impostores oportunistas y vientres agradecidos. Gracias, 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 Juan Manuel Serrat, por proclamar que eres tan demócrata, tan progresista y tan honrado como tu amigo Felipe González. Gracias. Gracias, cretinos, pusilábiles, indignos, embusteros, calumniadores, demagogos, prepotentes, prevaricadores, mercenarios, desertores, lacayos y responsables corruptos. Dice más, les denuncia de más maneras. Gracias por haber
contribuido a que hoy el pueblo catalán esté más unido que nunca y a un solo paso de la independencia y la república. Yo termino diciendo que hoy es un día grande. Un día grande, importante, de movilización, de coincidencia en una cosa que es el derecho de autodeterminación de un pueblo que lleva mucho tiempo con anhelo de poder hacer lo que le da la gana. Y hoy también la clase obrera quiere recordar que ha tenido los mayores recortes, que se le ha agredido vilmente, que se le han recortado servicios tan importantes como la sanidad, la enseñanza y los derechos laborales y sociales. Hoy, desde aquí, hacemos un llamamiento a todos los demócratas que no son puramente obreros para que comprendan que la clase obrera tiene más razón que nadie cuando reivindica de una manera justa sus derechos y exige que se la respete y se la reconozca una vida digna de trabajo y de disfrute de esta vida y que entre todos hemos construido toda esta sociedad y que hoy más que nunca podemos disfrutar de ella. Y que no puede ser que cuando eso lo podemos hacer de una manera holgada, cada día nos estén recortando más y más. ¡Viva la clase obrera! ¡Viva la Cataluña! Des de la matinada, la gent treballadora ha dit prou a la repressió de l'estat espanyol. La gent treballadora ha vençut la por i ha demostrat un cop més que som la gent que mou el món. Estem veient capturades, talls de carreteres, vagues a mitjans com TV3 i Catalunya Ràdio, per citar alguns exemples del que està significant l'aturada. En resum, hem vist una vaga general que ha desbordat els límits dels llocs de feina i s'ha convertit també en una vaga social. La repressió tan brutal i les imatges tan horroroses dels cossos policials estatals contra la societat catalana, completament pacífica, que l'únic que volia era defensar un dret tan bàsic com el dret a decidir el seu futur, ens ha portat a la necessitat de respondre com a treballadors i treballadores amb l'instrument més preuat que tenim, la vaga, agreujat també perquè moltes de les actuacions policials han estat en escoles i instituts. Llocs on s'ensenya democràcia. A ser ciutadà, drets i pau s'han convertit en el lloc maltractat per la violència més absoluta. Ens omple de ràbia veure com les forces policials estatals han entrat amb una barbària pròpiament feixista. Els fets passats aquests 1 d'octubre són tan greus que Europa i el món sencer ha de ser testimoni que no ens quedarem callats veient com guanya la força vers la raó. La IAC és un ferm defensor del dret d'autodeterminació del poble català. Està en els nostres estatuts fundacionals i tal com i com a tal ens podem, no podem restar impassibles a com l'estat espanyol, a través dels seus instruments impassibles, trepitja aquest dret i l'hem de defensar. També exigim la dimissió dels responsables d'aquests atacs, persones que volien pacíficament exercir el nostre dret a vot, començant per al seu màxim responsable, Mariano Rajoy. Com a treballadors i treballadores hem de fer un altre pas a tot el món. Respondre pacíficament a les agressions, que no és només un dret, sinó un deure. Visca la lluita obrera, visca la vaga general. I ja per acabar, la Gemma Lladó, membre de la COS. Durant les darreres setmanes, desenes de centres de treball
treball han rebut la intervenció de diferents membres dels cossos repressius de l'Estat, Mossos d'Esquadra, Policia Nacional i Guàrdia Civil. En un supòsit, els treballadors i les treballadores hem vist com es pretenia accedir als nostres centres de treball i en d'altres com es controlava l'accés a aquests i com fins i tot en alguns casos s'hi accedia sense ordres judicials. Des del sector de les arts gràfiques, de la logística i el transport, enviament de correu postal i passant pel sector públic, hem vist com actuacions dels cossos repressius de l'Estat alteraven el normal funcionament de la vida laboral de milers de treballadors i treballadores de Catalunya. Al respecte, l'ACOS, hem de recordar que alguns treballadors i treballadores han patit controls dels seus vehicles, de les seves pertinences i de les seves eines de treball, fet que sense un previ indici de criminalitat suposa una clara vulneració dels seus més elementals drets fonamentals de llibertat ideològica, llibertat d'expressió, intimitat i integritat física. Sens dubte, les intervencions dels quals estem essent objectes dels treballadors i treballadores no garanteixen el normal funcionament de l'activitat laboral, alhora que han suposat una greu infracció de la normativa preventiva i estan generant un patiment psíquic que mai es pot acceptar en la prestació dels serveis laborals. Hem de recordar que són drets laborals i, per tant, extensibles a les treballadores i treballadors del sector privat i de la fundació pública. La integritat física i una adequada política de seguretat i higiene, el respecte a la intimitat i a la consideració deguda a la dignitat i al dret a l'ocupació efectiva. Tots aquests drets no s'estan garantint en l'actual moment i estan essent sistemàticament vulnerats. Ni l'ACOS ni el conjunt de l'esquerra independentista no podem sinó concebre aquest nou atac als drets i llibertats dels treballadors i les treballadores de Catalunya, com una volta de clau més de la deriva antiobrera més virulenta de l'Estat espanyol, que és hereva de les reformes laborals dels anys 2011 i 2012. Així com de les posteriors modificacions legals que afecten l'Estatut dels Treballadors, la Llei General de la Seguretat Social, l'aprovació de la Llei Mordassa i la reforma del Codi Penal. Una constant precaritzadora de les condicions laborals de la classe treballadora, que ataca ara novament drets fonamentals i llibertats públiques i contra la que ja hem lluitat a les vagues generals del 27 de setembre del 2010, 27 de gener del 2011, 29 de març del 2012 i del 14 de novembre del 2012. Aquesta gravíssima situació de vulneració de drets laborals i socials de les treballadores i treballadors de Catalunya, guanyats a cop de lluita, va catapultar-nos a iniciar contactes amb la resta de sindicats de l'esquerra sindical i altres moviments polítics i socials, a fi i efecte de valorar en el menor temps possible una contundent resposta social des del sindicalisme combatiu. El sindicat COS i el conjunt de l'esquerra independentista coincidim en la necessitat de donar una resposta contundent en clau de convocatòria de vaga general. Els moviments socials i polítics que han participat als espais de decisió dels que ens hem dotat aquests dies també ens van transmetre de forma majoritària el seu suport a la convocatòria d'una vaga general a Catalunya. No quedarà impune cap agressió a la classe treballadora i seguirem treballant al carrer i als centres de treball, colze a colze, per la defensa dels drets i llibertats dels nostres interessos de classe. I per acabar, donar-vos les gràcies a tots i a totes per omplir tant aquest matí com aquesta tarda els carrers de Tarragona. També una menció i un agraïment molt especial als bombers, que són capaços d'apagar tot tipus de foc. Visca la lluita de la classe obrera! Visca la lluita feminista! Visca Catalunya lliure! Bé, ara ja donem per finalitzada la manifestació i torno a repetir moltes gràcies a tots i a totes.